aquest vídeo us parlaré d'una tècnica d'higiene nasal que es diu DRR. Aquesta tècnica se la va inventar el senyor Guy Postio cap allà a mitjans del segle XX, i dic inventar per dir alguna cosa perquè quan descobriu de ben bé de què es tracta veureu que és un gest força quotidià. Abans de veure ben bé com es fa, mirarem com és un nas per dins. Mireu, aquí tenim el que veuríem si agaféssim un cap i el partíssim per la meitat. Veuríem la llengua, veuríem les dents, els llavis, la part del nas externa, però dintre del crani és on hi ha realment el nas. Tota aquesta mucosa d'aquí, amb els seus 3 cornets, que són 3 plecs de la mucosa, és en aquesta zona on es crea el moc nasal. Després podem veure com unes coves, que són els sinus. Aquest és el sinus esfenoidal, aquest és un dels sinus frontals, i en aquest forat d'aquí, si seguim aquest foradet, arribaríem als sinus paranasals. Si anem més enrere, a nivell més posterior, arribem a aquesta concavitat d'aquí, que és on hi ha el forat que porta cap a l'orella. Aquí tindríem el que anomenem càvum, que és la part més posterior del nas, i és aquí on tot el moc que es crea aquí té tendència a anar-se acumulant. La majoria del moc ens l'anem passant sense adonar-nos-en, però pot ser que si hi ha força producció de moc o si estem en un ambient sec, pot ser que el moc es quedi aquí com enganxat. I justament aquest moc de càvum i del principi de la gola és el que intentarem gestionar amb les instal·lacions que us explicaré, les DRR. Aquí tinc la meva xeringa amb 5 mil·lilitres d'aigua de mar isotònica. Puc posar-hi aigua de mar isotònica, puc posar-hi suero normal de farmàcia isotònic, puc fer servir també monodosis amb aigua de mar isotònica o amb suero, o també puc posar aigua de mar hipertònica. Però l'aigua de mar hipertònica és molt més salada, és l'aigua del mar tal qual, com aquell que diu, i com que és tan salat, molesta molt quan arriba en aquesta zona. Us recomano que només poseu aigua de mar hipertònica quan tingueu molt de moc o moc molt espès. Recordem, posarem el suero cap aquí i intentarem empassar-nos-el. Posarem 2,5 mil·lilitres com a màxim d'un costat, si volem posar-ne menys, tenim poc moc, no cal que posem els 2,5 mil·lilitres. Fem també de l'altre costat 2,5 mil·lilitres com a màxim, ens empassem el suero o l'aigua de mar isotònica i després farem diverses repeticions de DRR. Som-hi! I ja està. Anem a comentar la jugada. Si us hi heu fixat, hi ha hagut un moment que semblava que anava a escopir. I és que se m'havia acumulat molt de líquid aquí i quasi m'era més fàcil treure'l per la boca que no pas empassar-me'l. Vosaltres mateixos, si us passa, ja decidireu si empasseu o si escopiu. Abans de fer la DRR ben feta, també us volia comentar que he fet uns quants sniffs per aconseguir que l'aigua de mar isotònica que estava per aquí acabés d'anar més enrere i després ja he fet les DRR ben fetes. Si aquest so us costa d'aconseguir, de vibració, mireu d'enganxar la llengua una miqueta més cap amunt. Una de les coses que em pregunteu sovint és quantes vegades puc fer això cada dia. La resposta és tantes vegades com us faci falta, però sí que us diria que si ho heu de fer més de 4 vegades al dia, voldrà dir que teniu molt de moc i que potser us val més la pena fer dutxes nasals. En algun altre vídeo us explicaré com fer-les. Si aquest vídeo us ha interessat, sisplau, doneu-li el like, i si voleu rebre informació sobre futurs vídeos, subscriviu-vos al canal. Que vagi molt bé!